Vaig entrar l'any 88 i la veritat és que va ser una sort. Vaig vindre cap aquí i crec que és una de les coses que millor he fet a la vida. A pesar de l'edat, que et facin aquestes proves, per tu és molt important. Tenim exjugadors o socis que volen fer activitats esportives, o ja estan fent, de fet, aquí a l'agrupació, i fem una mica la validació de que són aptes per fer aquesta activitat esportiva normal o de contacte físic, una mica en funció del tipus d'esport que fan. Els serveix, a part pel que és la finalitat de la revisió, per tenir més informació sobre la seva salut. Els fem un electrocardiograma a tots, mirem també tensió arterial, índex de massa corporal, és una mica informació per tenir més dades per poder donar l'aptitud per l'esport. Els meus missatges pels companys de l'agrupació és que tenim molta sort d'estar dintre d'una agrupació com és la del Barça. Tariro.